Hola. Collons, Max, per fi apareixes. Es pensava que t'havies fotut. Al final m'he quedat a dormir a casa de l'Edu. Mira, m'ho podies haver dit. Que et vaig enviar un munt de missatges. Es va fer tard i em va fer mandra. Et va fer mandra veure'm a mi? Mira, Beni, no vull tornar a discutir. Espera. Em vull dutxar. I dutxaràs després, que el lavabo no es veurà de lloc. No, mira. És que... he estat pensant, Max, en aquests dos últims dies. Això que ens barallem i ens discutim. No sé, penso que és una cosa normal, no? Vull dir que ets el meu fill, i els pares i els fills es barallen. No sé, jo amb el meu pare m'hi barallava. Potser és normal i ja no acaba parlant més. Sí, però després, al cap d'unes hores, fan les paus. Es diuen, ai, perdona, el que s'hagin de dir. I tot se soluciona. Molt bé, Beni, doncs. Un moment. No hi donis més voltes. Un moment, que no he acabat. He pensat una altra cosa. Mira, Max. Tu i jo som pare i fill. Perquè ho som. Però tu per mi ets... alguna cosa més. Es va donar una mica estrany, això, eh? Sí, no, és així, és veritat. Mira, jo quan era petit no havia pensat mai en el meu pare com un col·lega. I tu ets el meu col·lega. I tenim... confiança. Jo tenim confiança. I... no sé. Només de pensar que pots marxar, no sé, em dóna la sensació de que perd un fill i un col·lega. No sé si m'explico. Estàs? Mira, Max. Són... el que he guanyat amb aquells diners que li vaig donar a l'Ivan. A l'Ivan no està amb el tio, eh? No està amb el tio, com diuen. Perquè mira, ha vingut tot això. I m'ho ha donat. I s'ho podia haver quedat, que jo no ho sabria. I ha vingut i pam, m'ho ha donat. Molt bé, Beni. Felicitats, doncs. No, Max, no. Felicitats a tu, també. Perquè el que és meu és teu. I aquí volia arribar. Mira, Max, quan em va donar tot això, vaig pensar, si no tinc el Max, per què ho vull? Ja sé que sona cursi, però quan em passen aquestes coses, penso, hòstia, el Max, quan ho sàpiga o quan ho vegi, saps què vull dir? No sé. Sí, Beni, ja està. No, no està, que t'ho noto, que no està. Però ja et passarà. Només vull que sàpigues que ara que aquest ha fotut el camp, jo estaré sempre al teu costat, t'agradi o no, i t'ajudaré amb el que calgui. Entesos? Entesos. Doncs entesos. I ara ja pots anar a la dutxa. He parlat amb uns que havien treballat amb el Jota. Van dir que l'altre dia es va veure amb l'irlandès. I aquest qui és? El tio que li passa amb els passaports que robàvem els guiris. I ell sabrà on és el Jota? No ho sé, Max. Però si el tio ha anat a veure l'irlandès, és que li ha demanat un passaport fals per fugir del país. Potser només li van a vendre. No. El Jota no serà tan burro de fotre cap robatori abans de fotre el camp. Si ha anat a ell és que li ha fet un encàrrec. Què penses fer? Doncs no ho sé, anar a Parlament. Sí, a veure què em puc treure. De moment és l'únic que ens pot ajudar. Saps on trobar-lo o no? Em vull estirar uns quants fils. Doncs vinga, va, anem, no sé què esperem. On vas? T'hi acompanyo. A màxim. No pots anar-hi sol, Iago, pot ser perillós. Però pot ser perillós per tu, eh? Vaig dir que t'ajudaria. I és el que penso fer. No et vull deixar sol i que et fotis amb més problemes. Max, els problemes els tindrem si el Beni o algú altre comença a sospitar que m'estàs ajudant. Escolta, tu no havies d'anar al Peris a veure la presentació d'anunci de ton pare o no sé què? Sí, però també podria estar a la uni. Max, ja ho sé.
però has de començar a fer vida normal. Si no, d'aquí dos dies tindràs la poli al darrere. I això no ens interessa ni a tu ni a mi. I podries començar fent les paus amb el teu pare. Passo. No saps el que va dir de tu? No em cal saber el que va dir per saber que té raó. Fes-me cas, el Ben és un bon tio. I no es mereix que tu estiguis així amb ella. Ahir em vaig trobar l'irlandès. Per què no em vas dir res? Iago. Max, perquè no sé què collons fer. Però què et va dir? Res, que feia temps que no el veia i que no en sabia res d'ell. Què dius? Però si et van dir que els havien vist junts. Ja, ja ho sé, Max. I posaria la mà al foc que s'han vist. I que el Jota li ha demanat un passaport fals per fotre el camp. Per què t'hauria de mentir l'irlandès aquest? I per què m'hauria de dir la veritat? Aquesta gent no parla si no li interessa. A més, ara el Jota és un client seu i el tio ha de protegir el negoci. Tu li vas explicar el que t'està passant? Li has dit que t'hi jugues la vida? Max, tu què creus? Doncs aleshores has de tornar-hi i insistir, Iago. L'irlandès aquest és l'únic que tenim. Mira, l'única manera d'insistir és no anar amb les mans buides. Què vols dir? Doncs que la informació val pasta. T'ho ha dit ell? No, Max, aquesta gent va així. Però de quanta pasta estem parlant? No sé. 800.000 euros. Tant? I potser més, Max. Mira, hi he estat pensant i és l'única manera que veig de trobar el Jota. Però no sé d'on collons trauré tanta pasta. I si et vens el penjoll del robatori? No, Max, no puc. Si encara està calent, fa massa poc. No sé, tio. Això pinta fatal, eh? No sé com me'n sortiré d'aquesta.